La gent que té idees, que té ganes de muntar el seu propi negoci, la seva pròpia empresa, necessita un marc legal que ho faci possible i que ho faci fàcil. D'entrada, podent accedir al finançament, que avui és el principal problema per a les petites empreses i per als autònoms. També, sent fàcil poder muntar la teva pròpia empresa. Massa sovint la burocràcia fa difícil les coses. Al mateix temps, fer fàcil que es puguin contractar nous treballadors. Bona part de la nova ocupació la crearan els autònoms i les microempreses. O un marc legal que permeti lluitar contra un problema que avui escanya les empreses, que és la morositat. Per això necessitem un nou marc legal que faci possible que l'emprenedoria, de veritat, es pugui desenvolupar. La cosa que més il·lusió em faria seria que es reformés de forma completa el sistema educatiu, perquè els nostres nanos tinguessin il·lusió per somiar, entenguessin que poden aconseguir els seus somnis si treballen dur, el valor de l'esforç, de la feina ben feta, que s'entengui que el risc és part del camí cap a l'èxit i que, per tant, si es fracassa, en certa forma, es pot aprendre del fracàs i es pot millorar, i que s'entengui també que, lògicament, aquells que s'arrisquen i treballen dur, si són capaços de fer realitat els seus somnis, poden guanyar diners.